Una altra faceta de l'escola va ser, penso, que volíem ser dels primers en tot el voltant, en tota la comarca, que vam començar a fer sortides a fora, a l'estranger, com les quals no era massa normal en aquella època realitzar, però que vam intentar que els alumnes poguessin conèixer d'altres àmbits de fora d'Espanya, com va ser Itàlia, com va ser Eurodisney, com va ser Suïssa, que aquests alumnes disfrutessin d'aquestes convivències de 8 dies, d'aquesta faceta cultural que vam poder veure en cada un dels països i de la convivència que entre ells van tindre i entre els professors. Sempre que anàvem de viatge de fi de curs, sempre hi havia un malalt. O un malalt, o un accidentat, o algú que es trencava un braç. Un any un noi va agafar la varicel·la, a Sort, un altre any a Salou un alumne va atravessar el vidre de la galeria. En una excursió un alumne va caure de la llitera i es va trencar el braç. Ah, exacte, sí, perquè no hi era jo. Per anar-nos a examinar a la Seu d'Urgell o a Igualada. Aquestes són les sortides que fèiem amb l'escola. Allà anàvem, sempre quan acabàvem dels exàmens de l'escola pràctica, llavors ens quedàvem el resto del dia a Barcelona i anàvem molt al Tibidabo. De l'experiència del Tibidabo, la veritat, em va agradar molt i hi havia la Casa dels Horrors, els miralls aquells, que tot el jovent ens posàvem allà i entre tots, o sigui, nosaltres ens fèiem la nostra diversió, no ens feia falta cap diversió, perquè uns pels altres, amb el sentit i bon humor, anàvem passant la nostra joventut aquell temps. Del dijous llarder, el dijous gras, no? Hosti, ens portaven a jugar, ens traien a jugar, no sé, a la Font del Santó, ens traien a jugar a qualsevol lloc i estàvem feliços, no? Perquè era la nostra sortida, que llavors no era com ara, no? Després també un altre dia que era d'aquests que celebràvem era el dia de Santa Montserrat, que també sempre hi havia festa, hi havia sortida, i això, vulguis o no, trencava una mica la dinàmica de l'escola, i com que l'escola era un lloc de molts amics, el fet d'aquestes sortides, doncs, potser encara en tenies més ganes, no? Vam anar també al Pallars i quan vam anar d'excursió a dalt al llac de Sant Maurici se'ns va muntar una tormenta d'aquestes d'estiu bestial. Anàvem corrents amb els alumnes, cames, ajudeu-me, per les pedres i ens queien els llamps que van trencar uns pins que hi havia al costat nostre. Sí, quan estàvem allà dalt, que va caure aquell llampec i vam baixar volant, vull dir, va ser bastant anecdòtic també. Aquells pins trencats encara estan allà. Jo sé. Era el dijous llarder, vull dir que anaves amb els autocars i anaves a la Canaleta a jugar a futbol i bueno, allò era formidable, no, també. La Danone. Era l'excursió estrella de cada any. Era una excursió que ens agradava molt, allò de vestir-nos de blanc, passejar-nos per allà per la planta, però clar, el que més ens agradava era quan ens deixaven a tots en plan manada, allà al menjador, i podies agafar tot el que volguessis, doncs ja veus. Tothom estava esperant tot l'any la sortida de Danone, perquè bueno, clar, era el dia que anaves allà a menjar totes les porqueries que a casa teva no et deixen menjar de cop i allà te les podies menjar en 1 hora i mitja. Durant uns quants anys feia allò dibuixets de les samarretes d'estiu per a les nostres vacances, em sembla que era. Vam anar de viatge a fi de curs, que ens ho vam passar pipa, vam anar a Parc Natural de Camarcén, al Pis d'Europa i això, ens ho vam passar pipa. Va ser un viatge a Suïssa que m'ho vaig passar molt bé, va ser molt interessant. Jo de viatge vaig anar a Eurodisney i després, quan vam acabar, nosaltres a quart d'ESO vam anar a esport, a fer esports d'aventura. Clar, el de sisè, el d'Eurodisney jo anava a sisè de petita, vull dir que, bueno, m'ho vaig passar molt bé, em va agradar molt i tal, però clar, potser el de quart d'ESO ja era una altra història, ens va, no sé, ens va agradar més, també era la nostra època, no sé, és que tampoc... El viatge a Itàlia va ser de professora, per això el recordo molt bé, perquè es viu molt diferent, fent guàrdies als passadissos i estan pendent tot el rato dels alumnes en comptes de disfrutar de lo que és un viatge en si. Bé, sempre ens hem sortit, vull dir, no ha estat mai res greu.